Continuem el grup de Sacaires a pujar dalt del petit escenari que tenim muntat, que ens tocaran algunes peces. Hem acomiadat a la Mulassa Petita de Tarragona, que tenia un compromís a Vinaròs. Estem doncs ara pels Sacaires, que vagin pujant. La tasca de recuperació de l'instrument, doncs, ha estat eminentment vostra. El post, hi ha hagut persones individualment, va començar a recuperar els anys 80, però la part porta ha sigut quan vam arribar al 2000, que vam fer anar. I aquest grup està configurat essencialment per tarragonins i tarragonines? Gent de la comarca. Doncs, si us sembla, passem a la part important, que és escoltar el grup de Sacaires i aquests sacs de gemecs que esperem que gemeguin com fem tots per aconseguir ja la independència. Gràcies. Estrenen en una peça del director Francesc Sans que es diu Les Tres Monedes. Jordi m'intentava que presentés la peça i ja he arribat a la conclusió que potser ho faci ell millor. Explica això dels segadors que hem vist. A veure, la peça que tocarem ara no és el himne dels segadors, es diu La marxa dels segadors. I és una peça que als pobles es tocava quan se venia a fer una feina col·lectiva perquè hi havia alguna persona que estava malalta i no podia conservar la seva terra. Llavors tocaven aquestes peces, el músic del poble, i llavors tot el poble sortia a fer una voluntariat i ajudaven a la persona que estava malalta a treballar la seva terra. Això es diu La marxa dels segadors. O sigui, que seria una peça que seria com un homenatge a això que diuen que els catalans són molt poc solidaris. Que no és veritat, que veu. Per això diu La marxa dels segadors. Doncs vinga, endavant, escoltem La marxa dels segadors.
Moltes gràcies. Perquè la gent ens acompanya amb les palmes. Es diu 2-15 i el rotllet. Aviam si ens acompanyen i això s'alegra una mica. 2-15 i el rotllet, i conviden a tothom a que els acompanyin. Els que aguanten l'estelada em sembla que s'han de fer palmes, eh? Però bé, no us ho tindrem en compte. Aprofito aquest moment que la Rambla va més plena per recordar que estem recollint signatures per l'adhesió de Tarragona als municipis per la independència i que toca padrinar una espelga de 5.000 que hem d'encendre. Aneu trucant i enviant whatsapps als vostres familiars i amics. Vinga, l'actuació. Ho esteu sentint els crits d'un altre, un altre, un altre? Sí, una que és el Ball de la Cabreta, és una jota catalana, el Ball de la Cabreta. Una jota catalana? No una jota, bé, aquesta peça és com una jota, el que passa que és d'Olot. A Olot hi ha com un gegantó que és una cabra que toca el sac de gemecs, perquè aquest instrument està fet del pell d'una cabra. I per això es diu el Ball de la Cabreta, i a Olot tenen aquest gegantó. I allà és una peça tradicional d'Olot, però és una jota, ja veureu. Vinga, escoltarem aquesta jota. Yeah.
Un fort aplaudiment. Això també és valor el que està fent aquesta gent. No és tan fàcil trobar a Tarragona gent que aposti per un acte com el nostre. Diu que si cantem tots un altre la fan segur. Joan del Riu, i és l'última. Després el sentirem amb els acords dels segadors al voltant de les 9 de la nit quan s'hagi d'encendre l'estelada. Per tant, en acabat d'aquesta peça, acomiadem-los, que després ve el poble canta. Aquí no es paren. No us acomiadeu d'ells perquè després caldrà estar atents als seus acords que acompanyaran l'encesa d'aquesta estelada. Aprofito que ells baixen i la coral del poble canta puja per tornar a recordar que tenim dues feines a fer, a part de gaudir de l'espectacle. Signar el manifest d'adhesió de Tarragona als municipis per la independència. I, si us plau, toca apadrinar una espelma. Si algú vol apadrinar, per exemple, 500 o 1.000, també està permès. Perquè se pot sobrepassar el número de 5.000 espelmes. I ara necessito trobar el Jordi Llobet, el director del Poble Canta, que m'ha fet un encàrrec molt singular. M'ha dit...